Com s'omple el dipòsit del poble? El dipòsit municipal es va buidant a mesura que totes les llars van consumint aigua. Però com s'omple? L'aigua arriba al dipòsit a través de recursos propis del municipi, de captacions superficials com són les fonts o rius, o de captacions subterrànies com els pous. Si el municipi no té prou recursos, caldrà comprar l'aigua a fora. Normalment sol arribar d'embassaments, rius grans, pous de fora del municipi o d'una dessaladora. A les plantes dessaladores s'agafa aigua del mar i se li extreu la major part de la sal mitjançant diferents processos que requereixen grans quantitats d'energia elèctrica. D'aquí s'obté la salmorra, aigua amb molta quantitat de sal que es torna a abocar al mar, i l'aigua apta per al consum humà o per al regadiu. En tots els casos, l'aigua que arriba al dipòsit municipal ha de passar per una sèrie de processos per tal de potabilitzar-la. S'han d'eliminar partícules i sediments que podrien donar mal gust i microorganismes que ens podrien causar malalties. Aquests tractaments es fan a les plantes potabilitzadores o a TAP, estació de tractament d'aigua potable. Tot aquest sistema que porta aigua fins als dipòsits municipals s'anomena xarxa en alta. La xarxa en alta més gran de Catalunya és la xarxa Ter-Llobregat, que proporciona aigua a uns 5 milions de persones. L'aigua prové dels rius Llobregat i Ter i passa per dues etapes, la d'Abrera i la de Cardedeu. També alimenten la xarxa dues dessaladores, la del Prat de Llobregat i la de Tordera.